Fa 50 anys, els pagesos i pageses de Viladecans van voler defensar el seu ofici i els aliments de la seva terra. La gent té que ser conscient de que té que menjar el producte nostre. I van creure que l'art de les paneres era la millor forma de posar-los en valor. D'exposar i de fer com si fos un ram de flors, no? Era la llavor, mai més ben dit, d'un esdeveniment que es convertiria en una de les fires de referència a Catalunya. És una festa que va començar en la pagesia i s'ha anat fent gran cada vegada més. Avui és l'aparador del progrés de tota la ciutat, però continua respirant l'essència d'aquell 1971. Parc Agrari tiene productos de muy buena calidad. Un homenatge a la collita i a tot el que significa. Viladecans té 67.000 habitants. Fa 50 anys en tenien menys de la meitat. En fa 100, era un poble on hi vivien 1.500 persones. Malgrat el seu creixement exponencial, mai no s'ha apropat a la platja, a més de 5 quilòmetres del nucli urbà. Aquest és l'espai on se situa el Parc Agrari del Baix Llobregat, una illa verda que constitueix una àrea estratègica per a la producció agrícola dins de l'àrea metropolitana de Barcelona. Un lloc on els pagesos i pageses han treballat diàriament durant dècades per abastir els mercats d'una àmplia varietat d'hortalisses i fruites que permeten gaudir dels seus beneficis dins de la nostra dieta mediterrània. Aquest espai agrari, que es troba dins d'un territori densament urbanitzat, té un gran valor ecològic i ambiental. A més, posa a l'abast de residents i visitants un destacat patrimoni històric i cultural on poder gaudir del contacte directe amb l'entorn natural. En aquest marc és on, fa mig segle, les famílies agràries van tenir la inquietud d'explicar al món l'orgull que sentien pel seu ofici i pels seus productes. Feia anys que participaven en uns certàmens molt populars a l'època, concursos de creacions ornamentals a partir de productes agrícoles. La pagesia de Viladecans va començar a perfeccionar aquest art i a guanyar premis, fins que va decidir muntar el seu propi concurs de paneres. Bueno, tot això va començar als anys 1970 i els impulsors que van fer aquesta fira va ser el president, que llavors era del sindicat de labradores i ganaders de Viladecans, que es deia Joan Montmany i Reguant. Sencillamente apoteósico va ser el qualificatiu de la premsa després de la primera exhibició de productes de camp de Viladecans. Allò només era l'inici d'una tradició que arrelaria amb una força extraordinària. Era una festa que la gaudíem els pagesos. La fèiem molt amena, la gent s'hi abocava i el poble també s'hi abocava perquè veien coses que no havien vist. A mesura que van passant els anys, ens vam trobar que vam fer unes paneres que vam tindre que descarregar-les amb un toro, perquè amb les mans no. I al final els pagesos, a casa seva, miraven d'acabar-les de fer dalt el camión, perquè si no, no les podien carregar. Per fer una panera, primer el que tens que fer és localitzar els fruits que es cultiven a la zona, no? Quins pagesos es cultiven, pensem que estem treballant en producte fresc, producte que no pot tindre més de 24 hores recol·lectat. El dia abans tens que anar-los a buscar, preparar-los, i un cop tens aquesta selecció de producte fet i el producte ja netejat, preparat, llavors el tens que posar dins d'aquesta caixa que ens la fan exposar, que és de 80x1,20 m, amb una harmonia, que els vegin tots, però els que tenen algun defecte es vegin menys, i aquí és on t'entra una miqueta les manetes d'exposar i de fer com si fos un ram de flors, no? Amb els anys, la popularitat de la creació de paneres no va parar de créixer. L'expectació era màxima entre les veïnes i veïns, que en cada edició esperaven noves sorpreses artístiques. Les paneres de pell és molt complicat. S'ha de mirar primer el que vols fer. Si vols fer animalets, vols fer pardalets i vols fer de tot. Has de buscar pells de totes classes. De patata, d'esvergínia, de pebrot... No vulgueu saber què. Sí, en família, ojo. I llavors, a partir d'aquí, doncs, bueno, se li donava la cara, se li feia la cara, l'estructura de la cara, i a partir d'aquí, doncs, d'això què? Doncs mira, li posem una camisa blanca o la farem una camisa a quadros, però tot fet amb verd, tot fet amb pell, i això portava una feinada de nassos.
Una altra de les especialitats són les paneres fetes exclusivament de gra, amb creacions tan espectaculars com la reproducció de la Sagrada Família o el Taj Mahal, obra del Rafel. Com cada any, el Rafel porta mesos treballant en la seva nova creació. M'agradaria fer les tres peces. Torremoró, Torre Roja, l'Ajuntament al mig, amb els jardins i tot, eh? Agafes una fotografia, i llavors et fas l'escala tu mateix. Segons les línies del monument que fas, llavors has de marcar-ho ben marcat, i llavors sí, agafes uns grans més gruixuts, que poden ser de mongetes o cigrons o faves, és igual, i remarques tots els límits. I quan la superfície ja és més, que fa més de paret, llavors fas una barreja de colors, de llavors, una barreja de colors que assimili el color real d'aquella cosa. Inclús a vegades les pinto, eh? I així és com, en cada edició de la Fira de Sant Isidre, desenes de paneres competeixen per guanyar-se un lloc entre les premiades de les diferents categories. La competitivitat és màxima, però també la solidaritat. Un cop s'ha acabat la fira, les paneres, com que hi ha dues classes de paneres, unes d'artístiques i les altres de qualitat, les artístiques normalment se les emporten els propietaris que les han fet, perquè no hi ha res per aprofitar, i en canvi les de qualitat les recollim i ho donem amb el Cotolengo. Ho guardo jo al meu camp i l'endemà ve una furgoneta del Cotolengo i s'ho emporten perquè aquelles són gent necessitada de veritat. Per un cop, aquests productes d'alta qualitat també arriben a beneficència, això t'omple molt. Arran de la mostra de fruits del camp, la Fira de Sant Isidre ha experimentat una gran evolució i ha crescut en tots els sentits. Pel camí, el fenomen de les paneres va guanyar tanta força que va anar deixant enrere diferents ubicacions. Els baixos de l'Ajuntament es van quedar petits, de la mateixa forma que la Rambla, el Col·legi d'Àngela Roca, la plaça dels Voluntaris, la Torre Roja... Fins que l'any 2000 es va viure un salt qualitatiu desembarcant al Cúbic. I això va fer una pinya, que això va fer créixer doncs, aquesta Fira de Sant Isidre, que va iniciar doncs, amb una sola cosa i després s'ha convertit en una participació ciutadana que dona a conèixer doncs, tota la realitat actual de com està avui dia Viladecans. Efectivament, l'evolució natural d'aquella mostra va anar cap a la constitució d'una fira multisectorial que promocionés l'activitat econòmica, comercial i social de la ciutat. És una festa que va començar en la pagesia i s'ha anat fent gran cada vegada més amb totes les altres entitats que tenim al poble, que n'hi ha un munt. Amunt, avall, amunt, avall, amunt. Gràcies, Viladecans! Precisament, a principis dels 2000, s'hi sumava la mostra d'entitats, reflex de la força de l'associacionisme i l'activisme social a Viladecans. La fira és per nosaltres un dia que podem gaudir, un dia que podem ensenyar que encara hi ha pagesos, un dia que podem fer una missa solemne, un dia que podem fer un sopar de germanor, un dia que podem fer un concurs de premis. De fet, el lligam amb el camp no només s'ha mantingut, sinó que s'ha enriquit. Prova d'això va ser la creació de la Mostra Gastronòmica de la Pagesia, que posa en valor el producte fresc de proximitat i el vincula amb la gastronomia. Noves propostes per a nous temps, sense deixar de mirar enrere per recordar com el progrés ha canviat el treball a pagès. L'evolució del pagès de quan jo vaig començar, o quan jo era jovenet, fins ara és brutal. Va ser un temps que tot anava més tranquil, no anàvem com ara amb el rellotge, anàvem amb el sol. Abans de plegar veies, bueno, ja el sol s'està apagant, va, nano, tu que vas amb el cavall, plegava una hora abans. Amb l'època doncs, va canviar, després el cavall va canviar, va donar pas als camionetes, les furgonetes, els tractors, i tots vam anar modernitzant. Jo a vegades ho penso, si mon avi ho veiés, això cauria de cul. D'estar treballant allà amb l'aixada, carregar amb l'ordinador, fer-te irrigació, d'agafar i tindre un hivernacle i posar borinot, no té res a veure. Els temps canvien i les eines fan més eficient la feina al camp, però la missió dels pagesos és la mateixa de sempre. Conrear amb passió per collir aliments de qualitat des del Parc Agrari, l'autèntic rebost de Barcelona. Comencem plantant el tomàquet, després anem traient els brots, anem arreglant una mica, després ja toca collir, després fem síndries, després fem pepinos, fem una mica de tot. La nostra rutina diària de collir carxofa és intentem collir-la de ben de matí perquè llavors es conserva més fresca tot el dia.
La triem, la fiquem en palet, la portem a Mercabarna, ara l'hivern és el que vivim, i aleshores, diguéssim, tanquem el cercle perquè empalmem amb les collites d'hivernacle. El tomàquet actualment s'ha de plantar en un hivernacle per qualitat. Principalment és qualitat visual, perquè qualitat degustativa és igual fora d'hivernacle que dintre d'hivernacle. Però hi ha una qüestió tan o més important que la feina ben feta. I és que els pagesos i pageses de Viladecans han trobat, al seu costat, una xarxa de proximitat formada per persones i entitats que confien en la qualitat dels seus productes, com el mercat de pagès, els mercats municipals, les botigues o els restaurants, que sempre han apostat pel producte del parc agrari. Cada dimecres fem mercat de pagès a la porta de Can Xic. Som quatre productors que portem producte propi, de proximitat, que he escollit el dia abans perquè el poble el pugui consumir a casa seva en pocs dies. Va ser iniciativa de la cooperativa de Viladecans. Va ser una sortida de poder treure el nostre producte. Viladecans y en el Parc Agrari tiene productos de muy buena calidad que yo puedo ofrecer al público. Puedo ser honesta hacia mis clientes representando un producto que no es manipulado, es natural y original 100%. És molt important que es faci el consum directe. Per què? Perquè estalviem, primer, intermediaris, i segon, la qualitat és directa. O sigui, nosaltres el que posem avui a la botiga és el que s'ha agafat màxim ahir. A través d'un producte de qualitat és relativament fàcil elaborar plats de qualitat. Tenim una gran sort de tenir un delta com el que tenim, amb una sortida de productes de gran qualitat. Això portat a la cuina, doncs no només fa gaudir el comensal, sinó també el cuiner, perquè té un bon producte com per poder elaborar els seus plats. Ostres, quan tu consumeixes el producte dintre del territori, en el seu moment, el seu punt òptim, doncs te n'adones que les coses saben allò que són. La confiança del comerç i la restauració està plenament relacionada amb la del públic final. En l'última dècada ha crescut progressivament la conscienciació social al voltant de la importància de l'alimentació de proximitat, de temporada i de qualitat. El darrer anàlisi d'hàbits de consum i compra publicat per la Diputació de Barcelona indica que gairebé 8 de cada 10 persones valoren de forma molt important que els comerços on fan la compra disposin de productes de proximitat. Això juga totalment a favor dels productors agraris de Viladecans. Hem de consumir productes propis de parc agrari, primer per la necessitat que tenim com persones, per menjar sa, i segon per l'economia circular, que és molt forta per nosaltres. Treballem tots, treballem junts. Per la salut, pel paisatge, per la sostenibilitat, per tindre un pulmó aquí al costat, doncs jo crec que la gent té que ser conscient de que té que menjar el producte nostre. A més, és el millor, ja està. 50 collites després d'aquell 1971, la Fira de Sant Isidre té poc a veure amb la forma que van donar-li aquells pioners i pioneres. Però en reconeixerien perfectament l'essència: defensar el seu ofici i els aliments de la terra que amb tanta passió conreen.